cicle integral de l'aigua. L'aigua dels mars, rius i llacs, per la calor del sol, es transforma en vapor d'aigua i forma els núvols. El vent arrossega els núvols i, a causa dels canvis de pressió i de temperatura, el vapor d'aigua precipita en forma de pluja, neu o pedra. Una part de l'aigua de pluja es filtra cap al subsol fins a arribar als aqüífers, que d'esta manera es recarreguen. L'altra part, per escolament, acaba en els llacs, els rius i el mar. Per tal d'utilitzar-la, necessitem extraure-la dels aqüífers per mitjà de pous o prendre-la del riu o dels llacs i canalitzar-la. La que utilitzem per a beure i llevar-nos ha de ser tractada i potabilitzada per assegurar-nos que siga perfectament bona per a les persones. Es distribueix per mitjà de canonades. Obrir l'aixeta i que isca aigua sempre és gràcies al treball de moltes persones. Després del seu ús, es torna bruta una altra vegada. A través del clavegueram de la nostra ciutat, la portem a les depuradores. Allí netegem l'aigua bruta i la tornem a la naturalesa. Novament s'evapora pel calfament del sol i tot comença de nou.